Avui ens endinsem en una de les cròniques més completes, més detallades, que s'han escrit mai sobre una suposada missió extraterrestre a la Terra. És una saga que s'estén durant dècades, plena de ciència, de filosofia i, al final, d'un misteri que encara perdura. Vinga, som-hi! Imagineu-vos-ho per un moment. Què passaria si una civilització sencera ens estigués observant durant 76 anys i, de sobte, un bon dia, simplement decidís marxar? Aquesta és la pregunta clau del cas Humo. I és una pregunta que ens llança a un viatge que dura gairebé un segle, des d'aquell primer senyal fins a l'adeu final. Per poder entendre tota aquesta història, el millor és seguir la seva cronologia, pas a pas. Tot comença amb un senyal molt tènue l'any 1934 i ens porta fins a un futur que és, gairebé demà, el 2026. Aquesta línia temporal serà el nostre mapa, la nostra guia per a la crònica que estem a punt de descobrir. L'origen de tot plegat, doncs, comença amb un so perdut a la immensitat de l'espai. Un so que, a més, va ser interpretat d'una manera que ningú s'hauria imaginat mai i que va posar el nostre petit planeta al mapa galàctic d'una civilització molt, molt llunyana. La cosa va anar així. L'any 1934, un vaixell noruec envia un senyal en codi Morse. Aquest senyal, com és normal, viatja per l'espai. Els húmmites, suposadament, el van interceptar. Però aquí ve el gir. No el van interpretar com a lletra, sinó com una representació geomètrica d'un quadrat. És per això que per a ells la Terra va rebre el nom d'Oyaga, que vol dir l'estrella freda quadrada. Va ser, per dir-ho d'alguna manera, el nostre primer hola a l'univers, i sense ni tan sols saber-ho. Bé, però què eren exactament aquests visitants? Per entendre què feien aquí, primer hem de fer un viatge fins al seu origen, un planeta que anomenen Humo, que es troba a uns 14 anys llum de nosaltres. I aquí el tenim. Segons tots els documents que es van rebre, aquest seria l'aspecte d'Humo, un món que orbita al voltant de l'estrella que nosaltres coneixem com a Wolf 424. Imagineu-vos una geografia totalment diferent, modelada per unes condicions atmosfèriques i geològiques úniques. Segurament va ser un repte enorme per a la civilització que va evolucionar allà, però també una gran oportunitat. A veure, el que és realment interessant d'aquesta comparació és veure un món que s'assembla al nostre, però que alhora és tan diferent. Urano és més gran, té més massa, i per tant la gravetat és més forta. Un dia allà dura gairebé 31 hores. I potser el detall més bèstia de tots és que tota la terra ferma està concentrada en un únic i gegantí supercontinent. Res de 7 continents com aquí. Diuen que l'arquitectura és el reflex d'una societat, oi? Doncs els documents d'Humo descriuen de tot, des d'edificis administratius superfuncionals fins a estructures molt més simbòliques, com aquestes construccions en forma de dodecaedre, que sembla que eren per a visitants d'altres mons. És una barreja curiosa de funcionalitat i una estètica que, clarament, no és humana. I ara sí, anem a l'arribada. El 28 de març de 1950 aterra la primera expedició. En aquest moment comença oficialment la fase d'observació encoberta de la seva missió a la Terra. Clar, la seva arribada no va ser una cosa a l'atzar. Va ser una operació perfectament planificada. Primer, aterrar en un lloc remot, en aquest cas, els Alps francesos. Segon, establir una base d'operacions, oculta. Tercer, estudiar-nos, recollir objectes, dades, analitzar la nostra cultura, tot en secret. I només després de tot això, fer el pas final, iniciar el contacte. La gran pregunta és, com s'ho van fer per passar desapercebuts? Doncs, físicament, s'assemblaven molt a nosaltres. Tenien una aparença que podríem descriure com a nòrdica. Però, és clar, hi havia diferències clau. Per exemple, la punta dels dits era hipersensible, tant que no podien ni escriure a màquina. I atenció a això, molts adults tenien les cordes vocals atrofiades i això feia que la seva veu sonés estranya. Per tant, sovint havien de buscar altres maneres de comunicar-se. I arribem al 1966. Després de molts anys d'observació silenciosa, comença la fase més famosa, la més coneguda del cas Humo, comença l'enviament de milers i milers de pàgines, de documents, de cartes, a un grup molt concret de persones, sobretot aquí a Espanya. Un dels seus missatges centrals era aquest, una crítica directa i sense embuts a les nostres estructures de poder. Deien que la Terra havia d'evolucionar d'una cleptocràcia a una etocràcia. És a dir, passar d'un govern de lladres, com l'anomenaven, a un govern on el principi més important fos l'ètica social. Un missatge brutalment filosòfic i, per què no dir-lo, polític. Però no us penseu que només parlaven de societat.
ni de bon tros. L'abast dels seus textos era immens. Parlaven de cosmologia i universos bessons, de biogenètica i de l'ànima, de teologia, de filosofia, van fer una crítica brutal de les nostres estructures socials i fins i tot van presentar la seva pròpia idea de Déu. El seu concepte de Déu, al qual l'anomenaven Ua, és tela marinera, molt complex. No parlen d'un ésser, sinó d'una essència, una cosa que existeix des de sempre i que no canvia. I la idea és que dins d'aquesta essència, totes les idees que no es contradiuen entre elles existeixen com a realitats pròpies independents, formant una mena de pluricosmos. És una idea que fa volar el cap, una barreja entre física i metafísica. I bé, després de tantes dècades d'observació, de comunicació, de missatges, aquesta gran crònica arriba al seu capítol final. La missió sembla estar a punt d'acabar. I hi ha una data concreta, 2 d'abril de 2026. Aquest és el dia anunciat. El dia en què, segons els seus últims comunicats, tots els húmites se retiraran del planeta Terra. Per sempre. El punt final a una presència de 76 anys. I per què marxen? Quin és el motiu? Doncs, segons els seus propis escrits, perquè la seva anàlisi de la humanitat ja estava completa. Havien observat el nostre progrés, o més aviat, la nostra falta de progrés, i havien arribat a la conclusió que el nostre camí social i econòmic era senzillament massa caòtic. La feina estava feta. L'estudi s'havia acabat. I és just aquí, en aquest punt, quan aquesta crònica galàctica que semblava tan detallada, tan coherent, fa un gir de 180 graus. Un gir totalment inesperat, perquè després de seguir tota aquesta història durant 76 anys, arriba el moment de fer-nos la pregunta més important de totes. Aquí tenim la clau de volta. Als anys 90, un home anomenat José Luis Jordà Peña va sortir i va confessar públicament: jo vaig crear Humo. Va dir que ell era el cervell darrere de tot, que ell havia escrit les cartes, que s'havia inventat la ciència, la filosofia, tota la història dels mites, com una mena d'experiment social. Llavors, amb què ens quedem? Tenim un engany increïblement elaborat que va durar dècades? O potser tenim una crònica real que va ser desacreditada per una confessió que podria ser falsa? Perquè malgrat la confessió de Jordà Peña, encara hi ha gent que hi creu, i potser és que el cas Humo, al final, no va només d'extraterrestres. Potser va sobre els límits del que creiem, sobre com de complexa és la veritat i sobre el poder que tenen les històries per captivar-nos.